A Spanish climate change expert has recently hailed China's efforts on the renewable energy transition and its role in fighting climate change. Jordi So made such remarks in an interview regarding the ongoing 28th session of the Conference of the Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change. El govern xinès n'estic convençut que és molt conscient de que els recursos fòssils arriba un moment en què el seu màxim de producció obliga a aportar noves fonts d'energia que no siguin dependents dels recursos fòssils i per tant està donant passos en aquesta direcció i crec que el que es veu a partir de certes polítiques i certes accions és que sí, que realment està avançant en aquesta direcció. The expert also noted that major economies are the main emitters of greenhouse gases, and any action they take toward transitioning to renewable energy could have significant impacts. El que sí que hi ha d'haver és un compromís clar i amb accions molt concretes, és a dir, com ho farem dels principals emissors, de les grans potències econòmiques i que per tant també són les que emeten més. Ha d'estar molt clar amb terminis i com ho faran.